Benvinguts a Ve de Gust. Però nosaltres som una cervesera una mica diferent en el sentit de que el nostre principal objectiu és ser projecte social. Per al projecte de cervesa Ve de Gust, fer país és aquestes ganes de generar impacte positiu a l'entorn, tant a nivell social com ambiental i animal. Aquest és el nostre camp de llúpol, nosaltres tenim unes 400 plantes aquí. Col·laborem amb Fem País perquè la veritat és que ens sembla una proposta xulíssima i a més, tota la gent que fins ara ha vingut de Fem País són persones que valoren moltíssim el projecte que hi ha a darrere de les cerveses. Qui vingui a fer un tast aquí a Ve de Gust, esperem que aprengui una miqueta sobre el sector cerveser, sobre què vol dir elaborar cervesa i què és la cervesa, que s'ho passi molt bé, sobretot, i que conegui una mica el rerefons de les nostres cerveses compromeses. Bé, doncs hem vingut aquí a la cervesera Ve de Gust, hem vingut a fer una cata de cerveses i la veritat que ha sigut una experiència maca. Ens han ensenyat el procés de creació de la cervesa, ens han portat al camp de llúpol. Hem fet un tast de 4 cerveses. El que més m'ha agradat de tot ha sigut que cada cervesa té la seva història, que tot va relacionat amb la seva obra social. I ells són supermacos, molt agradables. Per aquesta supervisita!